He posat un waypoint. ¿Qué tal? Pensaba que hi havia més. No, jo també. Pensava que aquí darrere pujava més. La mòbil ja està a punt. Ja està tot muntat. El trípode... Ja està tota la infraestructura muntada. Bueno, ara toca menjar, una miqueta. Ha sigut una situació dramàtica, s'ha de dir. El què? Ah, vale, sí. En general, hòstia, jo... En general i en particular. Una sortida antiestàmica. Ara que no encén el Dani, no volia anar al Montmelús. Però Dani, però què? Perquè hi ha poc desnivell. Estem fent menys desnivell que el Montmelús. Què passa? No és prou complicat? Que vols, home, la... que vols fer la voltareta mortal enrere? A veure si funciona. Has vingut sense crampons, Manuel? No, no, els crampons me'ls he tret aquí, perquè aquí per fer fotos i tal, córrer cap amunt i cap avall és perillós. No? Menjarem una mica, no? Eh? Menjarem una mica. Sí, per això. Aquí s'està bé. Sí. Sistema, sistema ultraràpid de mis. Sense crampons. Hi ha trams que es podria, però vaja, és millor sempre. Home, hi havia traces d'algú que ha passat. Home, la superfície està... tova, però... decidiré treure una capa dura. No, però basta que trobis un trosset així una miqueta més dur. Quin motxilà el qual se'm digui. Jo ja he posat un waypoint, eh? Bueno, mira, hem fet un cim, eh? Tal com pintava el panorama ja està bé. L'altre està xungo, eh? Eh? Aquella està xungo. Sí, l'altre està fet una merda, l'altre és caminant. No, però té baixada per l'altra banda, eh? Tenia bona pala. Ah, cap a Pal. És que no sé per què deia que aquell era el pic negre. Perquè aquell tres que abans estava aquí. El pic negre és aquest. I el van treure, aquest. Sí. El van treure i el van col·locar allà. El van mudar. Què dius? Sí, perquè aquí no, sempre estava tot tancat a la pista. Vas canviar el nom d'una muntanya? No, la muntanya va... no. No, aquell es diu de dues maneres. Jordi! Van desplaçar per esquí. Què vols, pujar per aquí? L'esquí estava aquí. Ah, val, que jo sé que porta pioners. Si continua sent el pic negre, em poso tant. Qui t'ha enredat a pujar per aquí? Dimos que sí. No, però mira, el porta piolet, eh? Sí que... Ai, ai. Jo he pogut, jo no. Ai, ai, ai. Què has fet? Has donat la volta? No, no, però està bé, en situació extrema. Home, jo ho he estat tentada de fer-ho, però jo no sé, no tenia piolet. La mà. Molt bé. Que xulo, no, el cimet? Però no hi ha d'anar bé. Jo crec que aquest pantaló no era com tu fa, eh? Cachis. Però bueno, mira el xino, mira el xino del Jordi. Mira quin dia més xulo. Està al carrer Galileu. Galileu, Galilei. El xino. Galileu. El xino, saps dir, 5 euros, jueves. S'acaba la conversa, et dona uns gargots amb un paper. Com vol? Com vol? Uns pictogrames. Maltes tan vell. Et fa un pictograma. I és que vaig anar a la botiga. I em vaig comprar uns pantalons d'alpinisme. Hòstia, baix, tenien unes cremalleres, com una bota d'esquí, saps? Que té la part de plàstic que surt i no sé què. I hòstia, em anaven superllargs, no? I la meva mida, jo, uns grifones xulos. I vaig a la botiga, dic, mira, dic, deixa-me'ls, vaig seguir el tio d'aquí al costat. Si el tio em diu que... Els vas comprar allà a travessa. Els vaig comprar a travessa. Em vaig al xino d'aquí al costat. Si el xino me'ls arregla, te'ls compro. I vaig anar al xino, el xino, cap problema, i va fer unes virgueries de collons, es va deixar que semblen de fàbrica, eh? Cremallera, vora, no sé quantes coses. Vinga, fiqueu-vos, que us faig una foto. I des de llavors, escolta, m'he tornat habitual. És que ens hem gravat sempre. Sí, home. Ah, en vídeo? No, però això s'ha de dir, perquè si no t'anunciaré... Exacte. Ah,
Eso de los derechos de... Sí, pero ya, no estás ya aquí ya a la vía pública. ¡Eo! No estás a la vía pública. Tapa el mano, ¿eh? ¡Hello! ¿Cómo? ¡Hello! ¡Adeu, Manuel! ¡Adeu! Bueno, va, primer sí de la temporada. No, es que... ¡Una! ¡Espera, espera! ¡Dos! ¡Qué guay! Sembla que hem fet algo importantíssim. I quan vegis el vídeo penjat al YouTube no vegis. Oh, tia! I a les en blanc. No ha valgut això, eh? Si no puguem a tècnic, volia pujar jo primer per fer la foto de la gent pujant. Pues no hi... I això té dos punxes? Què fem bé? Sí, per aquí. Jo vull fer, vull veure la... Fem una foto ja de grup i així... El Manuel lo tiene preparado, bueno, no sé si te tengo la filmación. Pero... A ver, ya no, ¿quién es aquel? Yo es que por mí he pujat la mayoría, pero es que ni puta idea. Aquell sí, que és el Coma Pedrosa, que me'n recordo. Ah, ho estreu tots els rebots? No, Coma Pedrosa no està allà, eh? És aquell, perdona. Coma Pedrosa està per aquí. No, no. L'estació d'esquí és aquesta, la... Espal. Sí, no sé què, però Coma Pedrosa? Coma Pedrosa està cap allà. És aquella vall, no? No. No? Però està cap allà. Sí? Cap allà darrere. O és aquest o està per aquí darrere. O és aquest, doncs, eh? Doncs igual és aquest. Aquest o per aquí darrere? Sí. Però cap allà és pal, no hi ha Coma Pedrosa. El que t'ha perdut està per allà. El pic. La muntanya. El pic de... La gumbre. Estem a Arinsal. Arinsal. Arinsal, no estem a Olvino. Sí. A l'est, més cap a l'est.